L'històric aiguat de Santa Tecla de 1874 va trobar successor el 23 de setembre d'aquest 2022. A diferència del de fa gairebé un segle i mig, en aquesta ocasió no es van haver de lamentar víctimes mortals, per sort. Sort, precisament, va ser una de les paraules més repetides durant els dies posteriors a Tarragona. Potser el dia de la patrona es va quedar sense els actes que formen l'espina dorsal de la festa, amb el braç desfilant en petit comitè per l'interior de la catedral, però l'immens aiguat que va caure a la ciutat durant tota la tarda, amb 130 litres per metre quadrat, tan sols va deixar un riu Francolí a prop de desbordar-se i danys materials, molts danys. Imatges impactants arreu de Tarragona, amb carrers convertits en autèntics rius amb una força molt violenta. El nombre de locals i habitatges inundats va ser ben bé incomptable. Tot plegat va mereixer, com no podia ser d'una altra forma, un informatiu especial en directe. TAC12 va seguir l'evolució de la tempesta minut a minut. Afortunadament no hi ha cap dany personal, cosa que evidentment es lleugera una mica, però clar, ha caigut 40 litres per metre quadrat en mitja hora i cap d'una hora i escaig estaven per més dels 100 litres. Les destrosses provocades per les pluges van comportar la visita del president de la Generalitat, Pere Aragonès, l'endemà, dia de la Mercè. Per sort, el més important és que no hi ha danys personals i aquest doncs, és l'element que vull remarcar. Hi ha hagut una actuació ràpida de tots els equips d'emergències, tots els professionals i voluntaris que estan a punt per respondre a moments complicats com aquest. De la urbanització de Cala Romana van arribar algunes de les imatges més impactants de l'aiguat. La riada va arrasar amb tot el que va trobar, cotxes, murs de pedra o contenidors. És un tema de prioritats i de voluntat política. De prioritats, òbviament, dintre del pressupost que hi hagi tant de l'autonomia, no?, des de la Generalitat com des de la ciutat, però és una prioritat el tema del medi ambient, és una prioritat la neteja dels nostres boscos, és una prioritat la neteja de les rieres. També van patir molt les instal·lacions del Tennis Tarragona, que per sort, el dia de Santa Tecla no tenien l'afluència habitual. Qualsevol altre dia festiu aquí, tant a la zona club com a la zona parc, hagués tingut moltíssima més afluència de socis. Per sort, estem de festes i la gent viu la festa a la ciutat. Llavors, doncs l'ús que hi havia de les instal·lacions era molt reduït. L'espai del tenis parc va quedar totalment inutilitzat. Pistes de tenis, de pàdel, d'esquaix, el gimnàs, els vestidors o les oficines. El miracle en surt dels grossos. Part del passatge del sol es va esfondrar sobre un dels patis de l'escola. El dia de Santa Tecla, però, els alumnes feien festa. Va ser ben bé un miracle. Sí. Normalment cada dia estan aquí jugant nens, és el pati de bàsquet. I hem tingut sort. La sort és que va caure ahir i lo dolent podria ser que hagués quedat afectat i que després hagués caigut un altre dia. La violència de l'aigua va ser molt important també a la vall de la Rabassada, que és, al cap i a la fi, un torrent natural. La força de la pluja va fer que s'aixequés bona part del paviment de la zona i que cotxes acabessin al mar. I des de que es va desmantelar l'antiga circunvalació, pues, sempre hem tingut episodis d'aquest tipus, menys importants, però sabíem que això es passaria i que tornarà a passar, perquè amb el canvi climàtic aquests episodis tornaran a passar. Els efectes de les pluges també es van fer notar a la resta del Tarragonès. Aferrant l'aigua va fer que s'esfondrés part de la muralla del castell. Pluja insistent a Altafulla, que va inundar diversos centres educatius. A Salou, la pitjor part se la van endur al pavelló del Milà. El parquet del Salou Centre va quedar totalment inservible. Els equips que juguen habitualment van estar exiliats durant gairebé un mes i mig, fins l'arribada del nou terra.